I el Consell de Menorca va fraccionar pagaments per donar la direcció de la Fira Arrels als mateixos empresaris per 33.000 euros, quan la llei fixa de 8.000 el límit per no treure-ho a concurs. La fira, celebrada a l'abril a Maó per promocionar el producte local, acabà costant més de 125.000 euros. Tan sols la van visitar poc més de 3.000 persones. Una quarta part dels 125.000 euros que han aparegut de moment en factures per la celebració de la fira es pagà a l'empresa catalana que n'assumí la direcció. Els administradors van poder esquivar la llei de contractes públics dividint les feines mitjançant dues societats sota el seu control. De 8.000, el màxim legal permès per adjudicar directament, els van rebre en tres factures emeses pel mateix concepte de direcció de la fira. Els altres 15.000 els reberen a través d'una altra societat, Fòrum Gastronòmic, administrada pels mateixos socis per conceptes com comercialització o la gestió dels viatges dels cuiners. En total, prop de 33.000 euros que van anar a parar a les seves butxaques. La llista de despeses crida l'atenció. Només amb la pàgina web, les tanques publicitàries i la campanya a la premsa local es gastaren més de 21.000 euros. Ad sols, una part de la factura final que inclou 9.000 euros amb senyalística o prop de 10.000 entre viatges, hotels i els sopars pagats als periodistes locals. Arribats els nombres de les enquestes que van fent els productors, hi ha un 60% que la tilda de bé, de ben aprovada, i un 40% que la tilda d'excel·lent. No hi ha cap tipus d'irregularitat, estan totes les comptes passades per intervenció del Consell Insular, totes les factures estan liquidades, per tant, més tranquils que mai, evidentment, no hi ha cap tipus de problemàtica. Hemos recibido quejas de sectores económicos que nos dicen que efectivamente que había un dispendio económico importante y efectivamente 125.000 euros para una feria que es de consumo interno, que ha sido dos días y que ha sido dirigida prácticamente a pues como digo, consumo interno y hacia Menorca, pues creemos que es excesivo. El Consell de Menorca va desemborsar durant el 2016 un 32% més en contractes sense concurs que l'any anterior.